Hola, bon dia. Anem a començar tema 9, el tema 6 de proporcionalitat. Ja veureu perquè anem a veure coses molt interessants com són les regles de 3 i els percentatges. Bé, comencem al primer punt. Raó i proporció. El primer punt que anem a veure és raó i proporció. Què és la raó entre dos nombres? Pues simplement la raó entre dos nombres és la divisió entre ells, respectant l'ordre en què em donen els nombres, d'acord? Per exemple, la raó entre 6 i 3 és 6 partit per 3 i ja està. Si dona la divisió a un nombre enter, podeu ficar-lo. Aquest nombre enter s'anomena raó de proporcionalitat, però no us preocupeu que això ho tornarem després. Altre exemple. La raó entre els xics i les xiques de la classe. Quins són els xics? Bueno, doncs tenim a Istiag, a Pavel, a Jacob i al nostre nou company que es diu Víctor. N'hi ha 4 xics. I tenim 16 xiques, així que la raó entre xics i les xiques és 4 partit per 16. Ja està. Ara bé, si em diuen la raó entre les xiques, que són 16, i els xics de la classe, que són 4, és 16 partit per 4. Això sí que dona la divisió un nombre enter, fixa't. És igual a 4. Aquesta és la raó de proporcionalitat. Però, què significa? Doncs ni més ni menys que el número de xiques són 4 vegades el nombre de xics. Esto es lo que significa la raó de proporció. D'acord? Un altre exemple més. La raó dels xics de la classe és... Què m'estan dient? M'estan dient els xics, que són 4, i la classe, que són, en total, 20. Doncs la raó dels xics de la classe és 4 sobre 20. D'acord? Anem a veure ara el que significa proporció. Proporció serà entre 4 nombres. I què significa la proporció entre 4 nombres? Es produeix la proporció si la raó dels dos primers és igual a la raó dels dos segons. Què significa això? Sabem el que significa raó. La raó entre els dos primers és la divisió. I la raó entre els dos últims és la divisió. Bueno, pues se produirà una proporció entre els 4 nombres, que han d'estar en este ordre i per tant en este ordre, si aquestes dues fraccions són iguals, són equivalents. Molt bé, i com podem comprovar que dues fraccions són equivalents? Pues recordeu el que sempre us dic en classe, els productes creuats. Per a comprovar que efectivament formen proporció, hem de fer els productes creuats. Què significa? Multiplicant creu 5 per 12 i multiplicant creu 6 per 10. I aquests dos resultats són iguals? Pues 5 per 12, 60. 6 per 10, 60. Sí. Sí. Per tant, aquests 4 números formen proporció. Aquest producte se'l diu producte de mitjans. I aquest producte se'l diu producte d'extrems. Mitjans per extrems. N'hi ha una altra manera de comprovar que efectivament són equivalents? Sí, clar que sí. Vosaltres l'heu fet a classe. Com? Utilitzant el valor numèric. Què significa fer la divisió del numerador entre el denominador per a trobar-ne el nombre al qual equival? Bueno, si fem 5 partit per 10 en la calculadora, t'eixirà
0,5. I si feu 6 dividit entre 12 en la calculadora, tenéis 0,5. Per tant, també es produeix la igualtat de les fraccions i els quatre números 5, 10, 6 i 12 formen proporció. A este número, que és la divisió dels dos, se li anomena constant de proporcionalitat. Un altre exemple. Anem a veure si 3, 5, 6 i 15 formen proporció. Què hem de fer? Posar les dues fraccions i comprovar si són iguals, si són equivalents. 3 partit per 5. Fiquem un interrogant perquè encara no ho sé. 6 partit per 15. I ara fem els productes creuats. 3 per 15 és igual a 5 per 6. A veure, 3 per 15 són 45. I 5 per 6 són 30. Per tant, no són iguals. Com se fica que no són iguals? Un igual tachat. No són iguals. Per tant, els quatre números no formen proporció. Anem a veure un altre exemple. En este cas, vaig a donar-te tres números i vull ficar un altre en este puesto perquè formen proporció. Troba el valor que falta per a que formen proporció. Què tenim que fer? Preparar la proporció. Primer plantegem la proporció. 6 partit per 4 és igual a quadret partit per 10. I com trobem aquest quadret? A què us sona de fraccions equivalents? Clar que sí. Recordeu com ho fèiem? Al principi ho fèiem a espatllet i fèiem la multiplicació 6 per 10 igual a quadret per 4. Sí? Multiplicàvem i després pensàvem, si dos números multiplicats me donen 60, com puc trobar un d'ells? Doncs fent la divisió. I fèiem que el quadret era 60 partit per 4. La divisió, que és 15. D'acord? Bé, ara necessitem anar un poquet més a pressa. Veritat que n'hi havia una manera de fer-lo molt ràpidament? Sí, anem a fer-lo així. Com farem això? Utilitzant els productes creuats igual, però el quadret sempre serà igual a la multiplicació, productes creuats, i el número que sobra, on el fiquem? Doncs dividint. 6 per 10, 60, entre 4, 15. I és el mateix valor que abans, però molt més ràpidament. Anem a fer dos exemples més. Però ara, en lloc de ficar un quadret, ficarem una x en el puesto del número que volem trobar. Troba el valor de x en les proporcions. Per què x? Perquè x és la lletra que utilitzem els matemàtics per a ficar en el puesto d'un número que encara no sabem el que val. Molt bé. Com tenim que resoldre això? Doncs igual que abans. Si els quatre números 9, 12, x i 8 han de formar proporció, les fraccions han de ser iguals. 9 partit per 12, la raó de 9 i 12, ha de ser igual a x partit per 8, la raó entre x i 8. Com resolem això? Doncs amb els productes creuats. D'acord? A què serà igual a x? Quin serà el seu valor? Fiquem x igual. Quin serà el valor de la x? Doncs 9 per 8. Dividit entre el número que sobra, que està ahí, 12. Són 72 partit per 12 i això serà exactament igual a 6. Ho fem en la calculadora i ens dona 6. Anem a veure ara el següent exemple. El següent exemple t'he ficat la x ara al final, però funciona exactament igual. Com ho farem? Bueno, doncs fiquem la raó entre 9 i 12 i la raó entre 3 i x. I com aïllem ara la x? Exactament igual que abans.
Productes creuats, però quins són els dos números que es poden multiplicar els productes creuats? Estos dos. Estos dos són els que es poden multiplicar, així que la x és igual a este producte, el que sí que es pot multiplicar en creu, i dividit pel número que sobra, que està ahí dalt, doncs el fiquem baix. I com sempre això ho fem a la calculadora, 3 per 12, 36. Dividit entre 9, igual a 4.